Avui és un dia molt romàntic. Pues no es San Valentín. No, és el dia de Sant Jordi. Ay, pero qué bonito. Es passeja tan a gust aquest dia pel carrer. Sí, Té una olor especial, no? pues a pétalos de rosa, sí. Però et diré una cosa. Aquest Sant Jordi és diferent. Súper tecnológico del 2020 del futuro. Pues es eso, lo que tenía que ser. I al mal tiempo, buena cara. És que no em diràs si no és romàntic regalar roses i llibres. Pues es muy romántico y si te las traen al instante, mucho mejor. ¡Oh, qué bonita! Ai, Charlie! Però què és això tan bonic? ¿Un plumero? Escucharme y tengo más sorpresas. Ay, Loliño, que tengo un regaliño. Tens un regal per mi? Como Sant Jordi, he hecho un rodolí. Ai, que tens un regal per mi, és que sempre em porto tan bé amb en Charlie. Tú antes no eras así. Com que no era així? Antes no eras así. Jo sempre he estat així. Ja estem amb tonteries. Antes no eras así. Que sí que era així. Es el título. El títol de què? Abans no eres així. Para ti. Ah, que és el títol del llibre! Ai, que tonto! Ai, Charlie, perdona, carinyo. Que és maco, en Charlie, eh? Sí, y la Mónica también, ¿eh? Ah, sí, no l'he llegit encara el llibre, no sé què dir-te. Tengo una llamada entrante para ti. De la señorita escritora Mónica Pérez. M'estàs dient que l'autor del llibre em farà la dedicatòria per telèfon? Que sí, hombre, que sí. Ai, quins nervis. Venga, ¿estás preparado para la llamada? Sí. Que se va a poner ella, ¿eh? Sí, estoy preparado. Hola, Mónica. Charlie, hola, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Que mira, que le he regalado el libro, como este año no podemos ir a comprarlo a la paradita, pues ya sabes. No, em sembla que aquest any no ens veurem pel carrer. De fet, que no sé el Ai, llibre. moltíssima il·lusió, no saps Doncs quan. espero que arribis i que el disfrutis. Ai, ho faré de la teva part, mira, com una olor. No, i a més és tovet, és un llibre tovet. Sí. I si no fas com jo, saps què faig? No. Que agafo els llibres, trenco les pàgines que em vull llegir aquell dia i me les emporto. Si al final l'important és llegir. Pues qué lista Sí, que però es. no ho veig, això no ho veig, sí, no ho veig. I que si no és Sant Jordi també es pot llegir, es pot llegir tot l'any, que Està com clar. veieu no s'esborren les pàgines, no s'esborren les paraules, no cau la tinta. A llegir. Jo, Mònica, llegeixo, bueno, una barbaritat. Que A sí, més, Charlie? nois, sí, com però- hi ha 4 amigues, ho podeu llegir els dos junts, podeu anar fent veuetes. No, Ay, pues qué graciosa. Ya lo veo. No, bé, mira, quan acabi jo, si vols, et faig una no, crítica. no, criticar no, no, crítiques no en vull. A més, aquell llibre justament parla de lo difícil que és deixar de criticar, però criticar no val per res, no, a mi no em critiqueu. No, Te hacemos crítiques una no. review. Fem una review. Exacte, un review. Això. Bueno, nois, us deixo que haig d'escriure molt, que tinc molta feina per descriure. Tinc un mogollon de coses aquí que se m'estan endarrerint, de feina que tinc. Mònica, dinar! Sí, que he d'escriure Molt, moltíssim. molt. Així que Vols anar ja? que vaig a escriure una miqueta més. Vinga, disfruteu A la el teva llibre. part. Adéu. Adéu-siau, Guapa, besos. adéu-siau. Molt maca, molt Ay, maca. qué como si hubiera estado aquí. Però aquí, Porque, ¿sabes? Como que... Però és que la notaves present. Sí, con esa definición de pantalla así Sí. como... Que se le Però veía. así, ¿sabes? Que, mira, Ay. hace la misma olor que el libro. Mira, podríamos llamar, si la llamamos y hacemos así, es como Està si aquí, estuviéramos està con aquí, ella, sí. Està aquí, ho estic veient. Hola, Mónica, buenos Ho días. estic veient. Sí. Oye, es como tenerla aquí. Aquí mateix. Uy, qué impresión, ¿no? Molta.